Soc l'Alícia, soc facilitadora de grups i també continuo estudiant facilitació a l'escola de l'IFACE i treballo en els últims anys amb programes d'inserció laboral per gent a l'atur. I doncs formo part de l'equip de facilitació que està dintre de la comissió d'organització, no sé si aneu als plenaris o alguna reunió ja ens haureu vist, i bueno, doncs estic en aquest grup des de fa un any i mig, i també doncs, en altres col·lectius i entitats com bueno, l'escola autogestionada del meu fill, és a dir, com llocs a la meva vida on hi ha molts grups. No? I ja està. Molt bé. Jo sóc l'Eva, també estic en l'equip de facilitació, també m'haureu vist pels plenaris. Jo també treballo en grups, també treballo de terapeuta i de col·lectius marginals, diguéssim. I res, ja estic formada en facilitació des de fa 5 anys i res, ja està. I bueno, jo em presento, soc el David i fa 7 anys que vaig començar a treballar en grups, primer amb el tema del teatre social i després vaig començar una mica a entrar en espais d'organització i col·lectius i a veure una mica el que passava allà, als grups. I vaig mirar que no arribava, que em faltaven eines. I vaig començar el meu procés de formació i des de fa 2 anys i mig em dedico professionalment. Aquesta és una mica la meva feina. Estic acompanyant un equip d'investigadors de la Universitat Autònoma, que és un projecte una mica nou, perquè és un grup d'investigadors que han de prendre decisions, no sé si us sona, o sigui, com és gent que no ha treballat mai junta i la universitat els ha dit ara heu de treballar tots plegats i bueno, està costant molt, llavors per això m'han trucat a un facilitador i està sent un projecte molt interessant. I col·laboro en la xarxa d'economia social anglesa, amb la meva economia foundation, també treballo en projectes internacionals. I una mica de tot, des de cooperatives de consum, a comunitats, a grups de barri i fins a plenaris en persona en comú, alguns plenaris que van ser molt reptes també, però molt d'aprenentatge aquí també. I aquest local, no? No és una cosa de començar aquí facilitant. I des d'aquí sí que volia, hi ha una cosa que és important, que és bueno, agrair a totes les persones que van començar a portar aquesta idea de la facilitació des de la PA. O sigui, des del començament de la PA, l'Álvaro Porro, la Mireia Parera, va veure un grup que veien que les reunions de la PA estaven sent una mica complicades, hi havia també molt tema d'emocions i eren grups de gent del barri que es trobava i intentaven fer coses plegats i costava. I va veure aquesta empenta de vale, volem portar la facilitació i totes les eines que hi ha a la facilitació a espais autoorganitzats com la PA. I va ser com una empenta supergran. Van crear materials, es van fer formacions a Viladecans, a molts pobles, i va ser com un inici que després a Barcelona en Comú ja estava aquesta idea i aquestes saviesa i molta gent que va començar amb la PA va continuar a Barcelona en Comú. I hi ha molta gent darrere que ha anat portant i cuidant aquestes eines, aquest coneixement fins a Barcelona en Comú i fins a cooperatives en molts barris. No? I com agrair a tota la gent que ha fet aquest camí, no? Que ha cuidat totes aquestes eines i aquest coneixement per arribar fins aquí. I una mica amb el que havia explicat, amb el que ha explicat la Vanessa, o sigui, una idea, o sigui, per una part hi ha donar eines senzilles perquè els vostres espais de funcionament siguin més efectius, més de qualitat, amb una qualitat, vull dir, en termes d'objectius, o sigui, que funcione, i en temes humans, sobretot. Que aquesta és una paraula clau que la facilitació porta, que la forma de funcionar sigui sostenible amb les persones, les necessitats, això ho explicaré una mica més, però això és molt important. I també hi ha una part que és una mica rebre el vostre feedback i amb això intentar donar respostes i eines a les vostres realitats. Després, grups n'hi ha molts, i no és el mateix un grup d'una petita cooperativa a un grup autoorganitzat de punquis a un espai ocupat, que tenen un altre rotllo i altres dinàmiques. Llavors és una mica també adaptar-nos a les vostres necessitats. I hi ha també algo molt important en el tema del propòsit, que aquests espais de trobada que tenim als barris o a les comissions, nosaltres creiem que són espais, petits espais de comunitat.
És a dir, és espais on cohesionar i generar aquest sentit de comunitat que s'està transformant i que està incidint sobre la realitat i que està encarant a vegades dificultats i reptes. Llavors, hi ha alguna cosa molt important de cuidar aquest espai, de cuidar aquest espai de comunitat. Llavors, és una cosa també que nosaltres que intentarem portar i comunicar, compartir amb nosaltres, com cuidar aquest espai. I em sembla que ja està. Vale, doncs, benvinguda. Benvinguts a tots i benvingudes a les que arribeu ara. Volem començar donant com la benvinguda a la diversitat, una mica. Igual hi ha gent que té coneixement sobre facilitació, igual hi ha gent que no, però totes d'alguna manera tenim experiències en grups, no? I donar la benvinguda també doncs, als diferents estats en els que venim, no? Això de donar la benvinguda com que és algú molt de la facilitació, que pot sonar com molt hippie, no? Una mica de damos la bienvenida a totes les partes, no? De nosaltres, però és important, no? Perquè moltes vegades tendim a marginar espais, espais interns, no? Què passa moltes vegades en política, no? Que es margina molt les emocions, què està passant en els conflictes de relació i es va molt als objectius, no? I precisament el que inclou la facilitació també és com tenir en compte totes aquestes coses que passen més enllà de lo visible, no? I avui com que anirem incidint en això. Llavors, sí, com per donar la benvinguda a les persones que estem aquí, ens agradaria com sentir els vostres noms per conèixer-nos una mica. I igual podem fer que ens anem aixecant per espais, per exemple, eixos. Qui participa a eixos, llavors ens aixequem i diem el nostre nom. Si nombrem diferents espais i participem en tots, ens anem aixecant i així també visibilitzem on estem fent feina i que... Vale, doncs comencem amb eixos, per exemple. Jo només. Igual sí. Bueno, jo l'he d'acció social, però porto molt poquet, porto des d'abans de l'estiu. Molt bé. He anat a dues reunions, ben bé. I això estic situant-me també, però bueno, aquí l'oportunitat de venir també a l'escola del Comú, que em sembla molt interessant. I això, també és per l'àmbit professional, soc psicòleg social. Ara també estic en temes d'inserció social, però sí que ja estic en temes de comunitaris llavors tot el tema de facilitació també m'interessa a nivell professional. Mm-hmm. Perfecte, molt bé, gràcies. I el teu nom? Francesc. Sí, diem el nom, però així. Vale. Hola, jo sóc Feli, també sóc d'Eixos, de l'Eix del Programari Lliure. Molt bé. També formo part del districte, del barri, també fem les assemblees i realment em sembla que això ho necessitem, perquè tothom està, el que deia, no? Cada un va per lliure i em interessa molt, vull dir, el tema que jo crec que és que record conèixer, vull dir això. Molt bé, gràcies. Molt bé, doncs si no hi ha ningú més d'eixos, de comissions, no? Ah, oi, la Lisa, claro. Bueno, jo soc de la comissió d'organització que acompanys amb l'equip de facilitació i sí que és veritat que hem tingut l'oportunitat de treballar amb una de les eines, però un taller com no l'hem tingut mai i és molt necessari. Per tant, i a mi m'interessa molt, no només per la comissió, sinó també per altres espais que també vaig dinamitzant. Molt bé. Doncs, grup municipal, no crec. Vale. Què més tenim? Tenim... Barris? Vinga, tots per aquí. Vale, igual podeu dir barri també, i així ens situem. Començo? Per exemple. Susana de Sants. Tenim un grup molt divers, ens anem reunint unes 20 persones de mitjana cada 15 dies. És un grup bastant cohesionat, una mitjana d'edat una mica alta, i gent diversa, amb les seves particularitats, però m'agrada molt això que heu dit de cuidar el grup i de la benvinguda i els sentiments, perquè sí que a poc amb aquest any i mig ens anem coneixent més enllà de l'activisme i de la vida, i és com una mica una família, no? I la facilitació crec que és una cosa que és molt important, perquè hi ha coses que a vegades costen de gestionar. Molt bé, gràcies. Jo soc la Bea, de Guinardó Cafaró. I bueno, una mica el mateix que també
també és un grup molt cohesionat, però a vegades no és personal. Doncs crec que aquesta informació és molt important. Gràcies. Mariona de Ciutat Vella. Tenim una assemblea que no és massa numerosa, la veritat, i quan va sortir això van dir, bueno, a veure si n'aprenem d'una vegada. I aquí estem. Jo soc Tifen i també soc de Ciutat Vella i també participo a Barri Refugi, però com que no és un eix tampoc. Vale. Perfecte, merci. Jo soc Feli i també estic al barri de Gràcia. Jo sóc Fina, estic a l'esquerra de l'Eixample, al barri, també som un grup bastant nombrós de 30 i pico persones, jo crec que estem cohesionats, estic aquí perquè m'agrada aprendre de tot. I si estic aquí per aprendre i si amb això puc ajudar, doncs quan parleu de la territorial em tornaré a aixecar. Perfecte. Hola, em dic Ferran, estic al districte de Sant Andreu, allà a Sant Andreu ens reunim a nivell de districte. I també estic a la comissió de comunicació. Res, professionalment sóc informàtic i com sempre, doncs, amb ganes d'aprendre. Soc Maria Jesús, estic al barri de Sant Martí de la Rua de la Pau, però soc regidora del districte i funcionem una mica amb ells. Hola, soc Gemma, de l'Espai Gemma, que és un espai de Raval, y en otro caso, no sé si entro en categoría barrio o qué tipo de espacios. ¿Barrio? Híbrido. Sí, es un espacio híbrido que nació como primer experimento del Prat de Buit y se ha quedado como una realidad abierta que queremos conservar como espacio abierto a disposición de la ciudadanía. En principio nacimos como grupo de arquitectos, asociación BAM, de Bioarquitectura Mediterránea, y hemos hecho todavía una parte de la construcción y ahora nos dedicamos a activar el espacio, entonces esto estamos con relaciones con los vecinos y somos un grupo bastante ahora heterogéneo. Sí, soy la señora Sánchez Carboni, la salida de Sant Gervasi. Un gran dir perquè quan estic aquí en una ocasió i he pintat les reunions amb nosaltres amb la gent jove de Barcelona Comú, i em fascina la capacitat que teniu de dinamitzar grups, em fascina molt. I tens així que dic, no m'ho perdo si puc. I doncs estic aquí. També estic a l'Institut de Passats Presents, a Memòria Històrica, i soc profe, i dono classes a grups no massa grans. I clar, per mi això és un luxe poder venir i moltes ganes. Perdó, jo puc deixar-te una cosa. Ja que parlava de Pla Buits, en el meu esquerre de l'Eixample també estic en el Pla Buits. De germanetes, no sé si ho sabeu. Vull dir perquè també ho sapigueu i també hi he estat amb el grup que han ocupat un espai, un banc i també m'hi he ficat. Vull dir que estic amb molta gent jove, sempre sóc la més gran de tot arreu, on vaig, però que això no em coarta, a vegades sí, però a vegades no. Facilitar germanetes ha sigut per mi un dels superreptes com a espai, amb tota heterogeneïtat que hi ha. En aquest moment hi ha un problema. Però inicialment va ser una cosa superxula, importantíssima, recreem cruïlles, en parlarem si tenim un cas. No sé si tothom s'ha aixecat ja amb el que hem dit. No, encara no, eh? Mi nombre es Diego, yo no participo regularmente en ninguna actividad de mi eje ni por posiciones, pero se ve un poco de participar en Podemos, en lo que fue el inicio de lo que fue Barcelona, venía también de haber estado montando algún círculo en la ciudad de Madrid cuando comenzó, y el contacto con Barcelona en Común pues, es bastante conocida que participa. Entonces, todo lo que es el tema de las asambleas siempre me ha parecido interesante, pues el detalle este que comentabas de la bienvenida, ¿no? Lo importante que es para que mucha gente se incorpore o se abra cuando llega un grupo a participar, y creo que es algo muy poco trabajado en lo que es la experiencia que tengo, y creo que es una buena oportunidad pues, para incorporar conocimientos y posiblemente participar también en algún área. Qué bien, gracias. Yo soy Sergio, que soy Sergio y punto, termina eso. No tengo ningún grupo, ninguna entidad por detrás. Vale. Sigo que participar sí, en grupos sociales, políticos sociales. Me interesa el tema, por eso estoy. Muy bien, perfecto, gracias. Y creo que falta ya. Sí. Bueno, soc Cristina, milito en Podem, sí que estic a l'eix de feminisme, però la veritat no puc participar al món. I he col·laborat amb temes electorals com portar a poder
quan se van agafar i tal, es van anar com... Molt bé, perfecte. Doncs benvinguts a tots i totes. I... Un moment, no us acords. Vale, aquí tenim un senyoret que ens està presentant tres acords i nosaltres creiem important en els grups com mantenir uns acords de mínims, que després es podran anar modificant segons avancin els grups, però és important com que estiguem, o sigui, com fer un consens de vale, què és el que podem respectar i cuidar i a partir d'aquí moure'ns, no? Llavors nosaltres avui plantejàvem tres acords, un era el de confidencialitat, que en teníem com a confidencialitat el fet de que, bueno, que aquí igual sortiran temes que estem vivint a les nostres assemblees, als nostres grups, no? Com cuidar molt la informació i com portem després la informació fora. És útil portar informació fora, però hem de tenir en compte que també es poden parlar coses personals i que s'han de cuidar. Vale? Un altre acord seria el de la responsabilitat del temps comú. Passa molt en els grups que hi ha gent que ocupa molt temps parlant i altres no, després no tenen espai de parlar, no? Llavors com de fer una corresponsabilitat de com utilitzem el temps. I un últim que seria el de la puntualitat. Sabem que tots i totes estem superliats, que venim del curro corrents o d'històries familiars, el que sigui. Bueno, però sí que volíem posar-ho com per dir, nosaltres començarem a l'hora i acabarem a l'hora, no? Com per respectar qui hagi de marxar i per respectar els que arriben puntuals. Llavors, si us semblen aquests acords com a, per tenir en compte, sí? Doncs els aprovem. El tema de la puntualitat també... en els temps de descans també, com procurar anar per feina perquè així podem, hem portat com molt material a fer i així hi ha temps per tot. Llavors, els temes per avui és, començarem fent una petita introducció al concepte, és a dir, què és la facilitació, no? Què volem dir quan diem facilitació. Després parlarem de reunions efectives, reunions entenem com tot tipus, és a dir, assemblees, presa de decisions, plenaris, és a dir, trobades, no? Reunions. I el proper dia farem gestió de la informació i la intel·ligència col·lectiva, és a dir, indagació, és el que en facilitació diem indagació, i presa de decisions. Aquest serà el contingut. Llavors, avui estem ara fent benvinguda de presentació, ara treballarem una miqueta per escoltar quines són les expectatives que teniu sobre el taller, després farem què és la facilitació, hi haurà una pausa, diagnosi sobre una mica escoltar els problemes, o sigui, les situacions que esteu vivint ara en els vostres grups, i com tot el que anem parlant us pot ajudar, no? Reunions efectives i tancament. El tancament està previst doncs, que acabem a les 8:30. Si anem bé, que per ara anem bé. I ja està. Si teniu alguna pregunta? No? Puc emmarcar un moment? Sí. Per què fem això? No? Que no, com, no és casualitat. Això vol dir crear un espai de cura. Ara mateix. Això vol dir, el tema de la puntualitat, aquí per exemple, sobre el tema de conciliació. Si hi ha alguna persona que porta el seu fill i està aquí o ha d'anar a l'escola i els fills ho té una altra cosa, aquí s'està assegurant que tindrà temps per organitzar-se. Llavors, aquí hi ha tot això i la confidencialitat vol dir també un espai de cura i sobretot crear un espai de confiança. És a dir, si jo vaig a compartir algo que és una mica diguem-ne, difícil o una mica delicat del meu espai, del meu barri o de la meva organització, vull que està segur que això queda aquí. I per mi és important que després no, això no surti d'una altra manera. Llavors, això vol dir cuidar l'espai. O sigui, aquests acords són una forma de cuidar aquest espai i de cuidar les persones que estan aquí. I això és una forma de posar foco. És tothom tenim clar què farem i com ho farem. I això és superimportant per posar claredat de què farem aquesta tarda i que tothom tingui clar que no farem una altra cosa, farem tot això. És una forma de posar foc de que tot el grup està mirant cap al mateix puesto, que és això. I això és superimportant. Foc i una mica expectatives, perquè estan aquí també, i cura de l'espai. Sí? Això són dues formes i això és com dos elements molt importants de la facilitació. Vale.
què em porta avui aquí? Què em porta avui aquí? Pensem cadascú, llavors, si hagués d'obtenir alguna cosa d'avui, què m'agradaria sortir per la porta avui, amb què? Llavors són dues paraules, no? La que em porta o no? Sí. Si vols dues, pots posar dues, no passa res. Vull dir que... Eh? És diferent, sí. O sigui, per què o sigui, la paraula és... O sigui, primer reflexionem què m'ha portat avui aquí i després amb què vull sortir per la porta. I serà la paraula aquesta. Per veure al final si he tret alguna cosa d'allò, no, m'ha servit... Vale, ho tenim. Vale, llavors ara la segona part de l'exercici seria... Què espero jo d'aquest taller? Algú s'aixeca i diu, pues jo espero d'aquest taller, tararà, i es col·loca en un lloc per l'espai. Vale? I les persones que es sentin identificades, ah, jo també vull això, me'n vaig amb aquesta persona. Vale? Sí? Qui vol començar? Què espero jo d'aquest taller? Ja ho he dit, aprendre. Aprendre, molt bé, les persones que volem aprendre venim cap aquí. Jo m'he posat a prendre. És molt genèric, sí. Vale, doncs, si per tu no és real, o sigui, necessites fer alguna cosa molt més específic, t'aixeques i dius, per mi és... Trobar eines per fer més eficaç amb les seves idees. Vale, doncs llavors ens apropem a la que sigui més pròxima al que nosaltres hem vingut a fer. Trobar eines... Molt bé, trobar eines per fer més eficaces les assemblees i reunions. És per anar afinant, a veure què hem vingut. Vale, algú més té algo? Herramientas de trabajo. Herramientas por trabajar. Eines, vale, és el mismo, sí. Aquesta setmana, quan em plantejava a veure com faríem la presentació, pensava, què m'ha portat a mi a fer de facilitadora, no? I el que em venia era com, jo quan era petita i quan estava a l'escola no entenia les dinàmiques de poder que es donaven, no? Amb els grups de nenes, no? Era com uns conflictes, unes dinàmiques que per mi eren, o sigui, em feien patir. I llavors sí que amb els anys em vaig anar fent com molt observadora de què passaven els grups, no? Quins rols hi havien, qui tenia més poder per dir el que pensava i qui no. O sigui, què passava dins dels grups, no? Llavors, fa 5 anys em vaig posar a estudiar facilitació i vaig començar a entendre com una mica el mapa, no? De, ah, vale, passen aquestes coses, què coses poden facilitar o no, estar dins dels grups, sentir-nos totes incloses o no. Llavors, per mi el que m'ha portat la facilitació és com un rol d'esperança, una mica, no? Com de, m'emociona una mica, no? Inclús dir-ho. Com de benvinguda a aquesta, a totes les parts, a les parts que formen part del mainstream, a les que tots reconeixem i és molt més fàcil parlar des d'aquesta visió o des d'aquesta manera de pensar, i les parts que formen part de visions més marginades i que a vegades en els grups no estan benvingudes i costa molt, no? I com des de la facilitació un dels objectius és donar veu i ajudar que aquestes parts més marginades puguin manifestar-se. Per mi l'objectiu en la facilitació no és que ens posem d'acord, sinó que es puguin mostrar el màxim de veus possibles per tenir com una visió més completa de la realitat que estem vivint. Si jo només tinc una part de la realitat i només el que volem sentir és això perquè és el més mainstream, ens estem perdent molta altra part que és important. Vale? I per mi doncs això, aquest rol porta com una visió d'acollida, de benvinguda, tinc la boca d'anar xeca? Benvinguda a la diversitat, sobretot d'aquesta cura, no? De tenir en compte totes les persones que formen part del grup. Tenir-les individualment com grupalment i com algú que dirà una persona, puc estar més o menys d'acord, però hi ha una part petita de mi que pot entendre-ho, no? O sigui, inclús les coses com més
que identifiquem com que són més llunyanes nostres, hi ha una petita part que si jo veig un abús de poder, algú cridant allà fora a una altra persona, hi ha una petita part de mi que puc identificar-me amb aquella persona que quan s'enfada eleva la veu, és agressiva i llavors és com, bueno, doncs com ho poder veure com amb més compassió els diferents rols i les diferents punts de vista que hi ha dins dels grups, no? I això dona com un relax una mica de, en la vivència dels grups. Vale, si definim què és la facilitació de grups, doncs aquí tenim una definició que seria, és un conjunt d'eines, no sé si es llegeix des d'allà, no, és petit, oi? Vale. És un conjunt d'eines, tècniques i habilitats que garantitzen el bon funcionament d'un grup. Vale? Llavors, això us ho passarem, eh? Amb això hi ha dues parts. Per una banda, és la realització dels, o sigui, enfocar-se als objectius i a la visió col·lectiva. Si com a grup ens enfoquem només als objectius, ens perdem moltes altres coses. Per tant, és una part important a cuidar, però no només. Una part serien els objectius i l'altra part seria la creació d'un clima relacional on regni pues, la confiança, una comunicació fluida, una relació empàtica, no? amb la gent del grup amb qui comparteixo. Ara? Per què serveix? Vale. Per què serveix? Per què serveix la facilitació? Pues, serveix per millorar en qualitat els processos grupals, vale? O sigui, tenir millor relacions dins dels grups i que funcionin millor. Això seria un punt. L'altre punt de l'eficiència seria com estalviar temps en termes d'eficiència. O sigui, eficiència entès com a fer alguna cosa amb el mínim esforç, amb la mínima energia, no? Com quan volem anar a aquell objectiu, doncs anem amb el mínim esforç que necessitem per arribar-hi. La gestió de conflictes seria com prevenir, des de la facilitació, com prevenir i com detectar quins conflictes estan havent-hi i com poder transformar-los i poder-hi posar èmfasi i cuidar-los, no? Perquè si no cuidem els conflictes no podrem arribar tampoc als objectius, perquè aquests conflictes poden dificultar que jo pugui prendre decisions. Perquè si jo estic enfadada amb no sé qui està aportant una proposta, però jo tinc tal enfado amb aquella persona que el que faré és estar en contra d'aquella persona i no igual no de la proposta. Llavors, important tenir en compte. Llavors hi ha el tema de cuidar l'equitat i l'equilibri. Aquí posa equilibri, no? Com cuidar que hi hagi un equilibri un equilibri de poder, ja sigui en això que dèiem de responsabilitat de temps, no? que des de la facilitació s'ha de tenir cura de que tothom tingui espai per parlar, que les diferents veus també tinguin espai per ser expressades, com un... Sí, doncs aquest equilibri. I després tenim la participació, que seria fomentar des de la facilitació la participació. Què entenem per participació? Va relacionat amb l'anterior, com que no només una part del grup participi, com que totes ens impliquem en aquest procés. Estaria unida la paraula implicació, no? Com faig que la gent s'impliqui, com engresco la gent a que tirem endavant un projecte, que és cosa de responsabilitat compartida, però des de la facilitació es pot com potenciar. Vale. Vale. Pues, vale, aplicacions. Pues podem aplicar la facilitació tant a grups d'iguals com feu aquí als diferents espais que compartiu, com també a espais més jeràrquics dins d'una empresa. Encara que hi hagi una situació jeràrquica, és important que hi hagi com una facilitació que marca temps, que cuida les persones, que distribueix una mica la... I grups informals. Grups informals em refereixo a... podem aplicar-ho en parelles, en famílies, en grups veïnals. Vull dir que és una eina que després pot ser útil per altres coses del dia a dia.
Vale, el rol de la, del facilitador o la facilitadora. Haig de tenir en compte aquestes dues parts que dèiem al principi, com la part més d'objectius i la part més de cura. Aquesta part més d'objectius que ara posaríem com els aspectes més tècnics, no? O sigui, hem de tenir cura dels aspectes tècnics que serien, pues, el rol del facilitador seria com ser una persona capaç de moure el grup cap a un espai de participació, com dèiem anteriorment, no? També és important que estructuri el debat i la discussió, no? És important que si em desvio, que si ens estem desviant de tema, des de la facilitació es reculli i és com, bueno, està passant això, ens estem desviant. Volem realment desviar-nos cap allà o volem seguir profunditzant en el que estàvem treballant? Com és aquesta figura que una mica que resitua en el mapa, no? On estem, què està passant? Controla els temps i els ritmes, tant de les intervencions, si algú està allà llegint el seu llibre, no? I és com, bueno, de limitar aquests temps i veure com està anant el ritme en general de tota la sessió per veure si podem assolir els objectius. Important també és l'emmarcar. És la persona que emmarca i aporta com consciència, no? Si realment veig que hi ha una actitud on tothom està com així superavorrit, com emmarcat, bueno, igual què és el que està passant? Veig cares avorrides, igual podem, algú pot comentar què és el que està vivint i així. Què passa? Que a vegades no portem la nostra pròpia vivència al grup perquè pensem que és la meva història, no? És com, quina xapa que m'està fotent aquesta, o sigui, quin pal. I és com, bueno, si algú aporta, mira, a mi m'està pensant això, no ho entenc, no veig clar del que estàs parlant. Igual hi ha més gent que es relaxa en veure que també està vivint la mateixa història, no? O sigui, com la importància de portar-nos dins dels grups i com a facilitadors. Jo igual m'està passant que estem en una discussió i que estic, o sigui, estem en una discussió i estic superperduda de què s'està debatint. I com a facilitadora, portar aquesta veu de m'està passant això, no, jo no sé ben bé de què esteu discutint, m'agradaria que em clarifiquéssiu, com relaxarà altres persones, probablement. Si no, ho provo, que només és la meva experiència, bueno, pues igual no s'agafarà, però escoltar el feedback que dona el grup. O sigui, què respon el grup a lo que anem introduint? Però atrevir-nos, no?, a portar coses i abordar els conflictes, seria la figura d'abordar, que aborda els conflictes, que gestiona, que acompanya en això. I per altra banda, com aspectes menys visibles del rol de la facilitació, seria, pues estem repetint conceptes constantment com perquè quedin, seria com acollir aquesta diversitat i els diferents punts de vista, com ja hem dit, acompanyar el procés, o sigui, el grup cap a on vol anar. O sigui, jo no decideixo cap on va un grup. O sigui, el grup en si és el que decideix. Jo el que faig és acompanyo el grup cap a on el grup vol anar. S'entén? Sí? Val. Sostenir l'espai, generar un ambient de seguretat. Pues, marcant uns acords, cuidant a veure les necessitats de les diferents persones, com és per aquest espai de cura, de contenidor una mica, no? D'acollir. I proposar nous camins si és necessari, o sigui, no intervindré com a facilitadora en el contingut en si, perquè això és responsabilitat del grup, però sí en la dinàmica. Si veig que s'està fent molt pesada i no estem arribant a assolir objectius que tenim, proposar dinàmiques, proposar coses que canviïn una mica l'energia, que canviïn una mica per donar-hi com una nova volta, no? Per profunditzar. Com ho fem tot això? Doncs hi ha una part que és adquirint eines, no? De les que avui podrem anar veient. Hi ha una altra part que té a veure amb les habilitats. O sigui, no només és que jo conti el temps, doni temps a les intervencions, doni paraules, és com faig això.
O sigui, la importància de l'habilitat d'aplicar les habilitats. O sigui, jo... I què són, què serien aquestes habilitats? Pues seria com pues una escolta empàtica. Una actitud d'obertura a veure què vol portar el grup. O sigui, com a, haig de poder escoltar el que vol el grup. Una actitud de respecte. Inclús per postures que jo estic super en contra. No vol dir que com a facilitador, o sigui, com a facilitador m'haig de mostrar neutral, entre cometes, per poder acollir tot allò que està fora del meu sistema, de lo que jo penso. Però, o sigui, no m'haig, o sigui, haig de fer-ho neutral, però no vol dir que jo no tingui postures fixes sobre coses. Però el que haig de tenir en compte que si jo porto postures molt fixes sobre coses, jo tinc un rol com a facilitadora, tinc un poder que se m'ha donat com a grup. Llavors haig de vigilar molt com utilitzo aquest poder. Per això portem aquest terme de com de neutralitat, de no posicionar-me en coses molt ferma, perquè si no el que faré és que l'altra persona que pensa el contrari que jo i que no té aquest rol de facilitador no tindrà, bueno, tindrà menys poder que jo com per poder-ho manifestar dins del grup. Ah, vale, una actitud d'escolta, que ja ho hem dit, de servei al grup, com d'estar atenta a què vol l'emergir al grup i cap on vol anar, i de curiositat, com de... Hi ha com un toc així com d'innocència, de veure les coses com si fossin, o sigui, veure els grups com si fossin la primera vegada amb els que estem. Encara que són grups que estiguem cada setmana, però la importància aquesta de la curiositat, com d'un descobriment, perquè si no el que t'endim és, bueno, jo ja sé que aquesta vindrà i estarà 3 hores parlant, l'altra no sé què, i ja no dono l'oportunitat que es donguin coses diferents. I l'últim, com una habilitat d'inclusió, que seria això que ja hem estat parlant. Vale, i altres aspectes així a tenir en compte seria, bueno, l'atenció a la marginalitat, que ja ho hem dit també, com aquestes veus que són més difícils de nombrar, l'escolta, el feedback del grup, algú fa una proposta, veure com el grup respon i acompanyar en això. Feedback. I a veure, estem a punt d'acabar. Ja ho he dit això, ho he dit abans, no? Portar la meva experiència interna com a facilitadora, què m'està passant, ajudarà el grup, i el provar i fallar. Escolta, jo provo, escolto el feedback, que no és aquesta la dinàmica o no és això el que necessitava el grup. No passa res, en un altre moment igual és útil, igual no. Com donar-nos la llibertat de provar i d'experimentar coses noves. Vale, ja està. Vale, doncs fins aquí una mica de teoria, de contextualitzar una mica què és la facilitació. Vale, una cosa complicada, el tema de la neutralitat, sobretot quan estàs facilitant el teu grup. Clar, quan vas a un puesto i tu no tens res a veure, és més fàcil, com, bueno, són les vostres històries. Doncs, quan estàs facilitant el teu puesto és més complicat, perquè a vegades hi ha una veu teva que diu, home, doncs, per exemple, jo me'n recordo, assemblea abans de les autonòmiques, assemblea per decidir si recolzem Catalunya Sí que es Pot. Algú us sona? Hi havia gent allà? Sí. Una assemblea molt, eren com 250 persones, la Lisa estava facilitant també. Sí, que vam fer grups. I jo em recordo que, em sembla que l'Eloi em va preguntar, i tu què penses, no? De tot això, i és com, doncs no ho sé, ni m'ho he plantejat. En plan, o sigui, si hi ha una part meva que està hem de recolzar sí o sí, allà facilitant, quan algú em diu, no sé què, per què no, jo inconscientment potser li deixo fora. I això es nota. O sigui, si hi ha una part meva molt posicionada, nosaltres normalment diem, no facilitis. Perquè inconscientment donaràs més veu a uns que a d'altres.
clar, això, per exemple, en el cas d'una assemblea com les nostres, que són 10 o 12 persones, clar, que tu ets un element, també, que hi tens tot el dret sí. a dir la teva, si a més, si pel fet de fer de facilitador no pots dir res, et complica la... Clar, aquí el que pots fer és emmarcar, o sigui, ara estic fent, o sigui, jo vull portar l'assemblea com a facilitador, però, facilitadora, però ara vull dir, dir alguna cosa a nivell personal, com poder-vos donar aquest marge. I igual, momentàniament, si jo me'n vaig a la facilitació, algú altre pot prendre aquest rol. O sigui, que és un rol que podem anar aprenent tots i totes, vull dir que no ha de ser algú fixa. Bueno, hi haurà qui tindrà més habilitats, menys, més experiència, menys, però és una pràctica. Vull dir que sí, que... Sí, sobretot des del banet de facilitació no ho feu. O sigui, si tens una posició molt gran i una opinió molt gran, treu-te al barret. Perquè estàs abusant del poder, perquè com a facilitador jo puc parlar en qualsevol moment. A ningú li estranyaria que jo comença a parlar en qualsevol moment. Sóc el facilitador. Si fas servir això per posar la teva opinió, aquí estàs abusant del teu poder. I el grup normalment... No, no, s'ha de donar el punt de paraula com un de més, o sigui, a més de facilitar... Sí, sí. I enmarcar-ho bé. Enmarcar-ho, que ara sí. no parles des de... En plan, no estic facilitant, alguna vol facilitar, això ajudaria. És com, és, facilitar el teu grup és el més complicat. O sigui, fareu el més complicat, que és facilitar... Facilitar els meus grups, els meus grups ha sigut super complicat, un super repte. Llavors, bueno, super, fantàstic, perquè teniu una feinada per endavant. Jo crec que és posar-hi consciència. Igual al principi és difícil el treure't el barret o no de facilitació, però a mesura que ho vas fent i anem agafant pràctica i dins dels grups es va introduint aquesta figura, serà cada vegada més fàcil. Però provar, i si me n'he anat i després me n'adono, doncs demano disculpes. Mira, m'ha passat això, estava superposicionada amb aquest... Amb aquesta postura i m'he oblidat de que estava facilitant, vull dir que també donar-vos el permís de que estem aprenent com a grups, a conviure, no? I a créixer, vull dir que això tots els grups i tots els facilitadors també. No, volia posar l'exemple de que és com fer de profe o de mestra en una escola i on és el teu fill. És que mai tractaràs igual el teu fill que els altres nens. En canvi, si vas a una escola on ningú, o sigui, no tens cap vincle emocional amb els nens, els tractaràs a tots per igual. És molt difícil ser imparcial si tu tens afinitat amb una postura. És molt difícil, és impossible, de fet. Per això, doncs, bueno, també anar agafant aquesta consciència, no?, d'observar-se. No, no, és que a mi el que m'interessa és això. Jo com vaig a, no?, donar veus i garantitzar que tothom s'expressi si jo el que vull que és una cosa. Però bueno, també se n'aprèn, no?, i de posar aquesta consciència. I que a nosaltres també ens passa, per molts grups que haguem facilitat, hi ha moments que hi ha temes que s'estan parlant, de temes emocionals, que igual tu tens una postura molt forta i inconscientment et posiciones més cap a una banda que cap a una altra. El tema és anar prenent consciència i anar comunicant-ho també, no? Si he fet un abús de poder d'alguna manera, perquè com a facilitador he agafat el meu rang de facilitador i he apostat més per aquesta postura o línia i me n'adono, pues, portar-ho de retorn, no? És una manera de cuidar, o sigui, no som humans, ens passen coses per dins i no sempre podrem estar des d'aquesta figura de neutralitat. Vull dir que una mica de compassió també a nosaltres mateixes. Val, doncs, bueno, una cosa que farem també, perquè des de facilitació donem molta importància al procés, a com ho fem, és que farem moltes dinàmiques. Bueno, anirem intercalant. Llavors, ara ja és divendres a la tarda, portem una estona asseguts, no?, i comencem ja... bueno, costa mantenir l'atenció. O sigui que ara, per experimentar algunes de les coses que ha dit l'Eva, que són importants del rol de facilitador, doncs us proposo un exercici molt curtet, i us demanaré que us poseu com la meitat del grup mirant cap a aquesta paret i la meitat del grup mirant cap a l'altra paret. Gent que s'ha fixat en les emocions de hòstia, ha arribat tard i ja havia començat, que guai, o que poca gent, jo pensava que hi hauria més gent, o altra gent s'ha fixat en si coneixia o no a la resta de participants, com nosaltres hem començat a comunicar, no?
cadascú de nosaltres, normalment, l'atenció la fica en un nivell de la realitat. O sigui, tenim certa tendència a fixar-nos més en unes coses i potser no tant en altres. I això és una habilitat, no?, que s'ha d'anar desenvolupant com a facilitador. Com a persones facilitadores, quan ens posem davant d'un grup, ens interessen tots els nivells de la realitat, tots. I normalment tampoc estem entrenats per fixar-nos en tot. Però està bé, no?, que comencem a... I també quan escoltem els altres dir en què coses s'han fixat, és curiós a vegades, no? Ah, doncs mira, jo la pantalla ni l'havia vist. O mira, doncs jo l'agenda l'he vist al cap d'una estona. O jo no m'havia fixat, com heu dit també, que hi havia gent jove o més dones que de costum, no? Doncs en facilitació diferenciem dos nivells de la realitat. Diguem, per una banda seria el que anomenem realitat consensuada, no?, que són coses en les que tothom gairebé podríem estar d'acord, doncs que el taller és a Castillejos, que comença a 4:30 fins 8:30, que coses, doncs l'estructura, l'agenda, no?, coses del món objectiu. I també tenim tot un altre món, que és com cada persona experimenta la vida. Cada persona viu, entén, sent, interpreta les coses, no?, que és tot un món subjectiu. És com un iceberg, no? Normalment ens fixem en la realitat consensuada, que és només una petita punta. De sobte passen coses allà, la realitat consensuada, que una persona s'aixeca enfadada i marxa, i no sabem per què, però és que a sota de l'aigua hi ha tot un altre món, que és un món més subjectiu, que com a facilitadors ens interessa i molt. Posar atenció en quina és l'atmosfera del grup, quines coses estan passant per allà, és d'aquí des d'on surten gran part dels conflictes. O sigui, també hi ha conflictes per coses de realitat consensuada, però normalment quan comencem a sentir-nos incòmodes, molestos amb alguna cosa, i això va creixent fins que surt un conflicte, ha nascut aquí, no?, en aquesta part bueno, més subjectiva. Doncs ja està, era un petit exercici per anar experimentant i anar adonant, prenent consciència de la nostra atenció també cap a on va. Normalment el primer que tenim és un grup de persones que s'ajunta. Potser una que fa una crida lleument i diu: fa una setmana que vam presentar Sitges en Comú. Fa una setmana només. Llavors, bueno, s'han ajuntat un grup de gent i han fet una crida a Sitges. Presentació de Sitges en Comú. Normalment, llavors, hi ha un grup de persones que s'ajunten. Normalment, aquestes persones tenen unes necessitats i uns interessos. Sí? Quines serien les vostres necessitats avui? Per què esteu... És a dir, tu havies compartit el tema de trobar eines. Per què això és important per tu? Per què és important? Sí, per què és important aquestes eines? Trobar aquestes. Que a vegades es desmadre una mica la assemblea. Vale, perquè és important per tu que l'assemblea es desmadre? Bueno, per una perspectiva de temps i d'energia molt gran i que al final sortim sense haver fet res. I per què és tan important per tu saber què fer sortint de l'assemblea dient ostres? Per formar la gent i per poder, al final, no sé, trobar la manera de fer alguna cosa concreta. I bueno, pues avancem. I que si no, és que al final es buida el grup. Ja. I aquest avançar, i que no es buida el grup, per què és tan important? Què és tan important per tu? Avancem. Molt bé, ara sí, l'he trobat. Sí, m'ha costat, aquí bascant. Aquesta és la necessitat que hi ha, mantenir aquesta il·lusió. Sí? La gent moltes vegades, i a Barcelona en Comú, quan vam fer la primera assemblea després de les eleccions, vam fer un núvol molt xulo amb papers que la gent posava què li feia sentir Barcelona en Comú, el projecte, el centre que era. I vam posar allà 300 paperetos i el més gran era il·lusió, ho veu? Llavors, hi ha un motor, una necessitat, que és el que fa moure la gent. I en aquest cas és il·lusió. Sí? Seria il·lusió. Què més necessitats podeu notar als vostres grups? Què més mou als grups on esteu? Està, la il·lusió, què més coses? El compromís, fantàstic. Què més? Què més coses sentiu que mou a la gent que està amb vosaltres, als vostres espais, grups? Quan ens hi ha molt, també hi ha molta cosa, no? Per què? Per què és important canviar l'emoció? Perquè mejori, perquè estem
les millors condicions. I per què volem millorar la societat? Què és el que és molt millorar la societat? Justícia? Benestir comú, benestir del món, fantàstic. Sí, aquest és un motor molt important, aquests, els nostres grups. El generar aquest, generar aquest benestir, no? Organitzar-nos i lluitar per el benestar del món, no? Benestar. Solidaritat. Cooperar, ajudar-nos. Cooperació, ajudar-nos, aquestes són necessitats superimportants. Llavors, normalment d'aquí hi ha unes necessitats humanes molt, molt fortes, il·lusió, benestar, ajudar-nos, solidaritat, hi ha necessitats comuns molt grans. I hi ha també uns interessos. Hi ha gent que se'n va al eix de cultura, i es posa allà a parlar, i hi ha gent que està a continguts, i tu dius, estàs continguts super allà, i hi ha gent que està al bar, que els interessos estan més al barri, aquí hi ha interessos diferents. És important cuidar tot això. És important cuidar els interessos i les necessitats de les persones que estan. Sí? No veure això, i no sé com saps d'això, és un dels problemes més importants dels que els grups es buiden i no es senten acollits. Després, per què ens ajuntem? Perquè tenim un objectiu. Normalment tenim un objectiu, per això ens ajuntem. A vegades l'objectiu li diem cooperativa, projecte, feina, idea... Quin seria l'objectiu d'avui? Doncs ho heu posat vosaltres. Sí? Heu dit, nosaltres estem aquí, nosaltres us hem preguntat i al final hem trobat que l'objectiu més comú seria trobar eines per a fer més eficaços les nostres assemblees. Aquí estaria la visió, els objectius perquè ens ajuntem. Quins són? Això després ho farem una mica més, però un exemple, quin és l'objectiu dels vostres espais, assemblees? Quin seria l'objectiu? Engrescar més gent que no està a Barcelona en comú, donar a conèixer les polítiques de Barcelona en comú, que els veïns s'apuntin. Engrescar la gent, que els veïns s'apuntin i donar a conèixer també les polítiques de Barcelona en comú. Algun objectiu més dels vostres espais? Donar les sols. Guanyar les eleccions. Si no? Posar... Sí. I rieu, va. Posar claritat, el que ha fet ella, posar claritat en plan, sí, però quin és l'objectiu principal? Els objectius, primer hi ha principals, prioritaris, secundaris, és superimportant posar claritat en què estem fent aquí. Sí, apropar la gent perquè quan les eleccions. Potser, però quan ho ha dit ella, tothom ha rebut el nostre cicle. Poseu claredat en els objectius de vostres grups, que tothom sàpiga per què està aquí. Però per parar algo en concreto, entonces no solo que los vecinos participen, sino darle sentido a esa participación, porque si no es una participación vacía. Entonces si las asambleas no son efectivas, no tienen capacidad de decisión, lo que se decide, no se puede hacer, no hay vehículos, o sea, forma de hacerlo efectivo, pierde sentido esa participación, con lo cual también la desincentiva y pierde sentido. Sí, y aquí estamos abriendo, aquí abriríamos un debate de que estamos, cuál sería nuestro objetivo ahora mismo. Bien, está bien tener ese debate, está bien que todos tengamos un objetivo que tengamos claro. Puede que haya dos o tres, pero está bien tener ese debate, porque tú te sientas aquí y dices, ah, todo el mundo sabe a qué estamos aquí, o no. Y cuando alguien dice, mañana las elecciones, tú te ríes, ¿sabes? Llavors, és important posar claritat aquí. I aquí entra la claritat, entra la planificació, entra... Tenim recursos per guanyar les eleccions? Pregunto ja. Tenim recursos per guanyar les eleccions? Bueno, ho hem fet. Tenim feina. Sí, llavors, ho hem fet. Estàvem per sense, però ho hem fet. Llavors, és interessant també quins recursos contem en la línia que s'ha de fer objectius. Com a objectiu principal també, el bàsic, crec que tot ens mou a tots, és el canvi de societat a aconseguir una societat més justa i que els nostres fills i nens tinguin una vida millor. Vull dir, és que això és l'objectiu principal. Sí, esteu fent un debat, això es diu. Sí, jo crec que la base és aquesta, que la societat aconsegueix una societat més justa, més humana, més solidària, i lògicament les eleccions, per això l'objectiu és aquesta. I que els nostres nets i tots visquin millor.
Aquesta és una veu d'un participant a l'assemblea del Bisbal. Fantasma? Sí? Mai. Fantasma la pausa. Ara necessitem fins després de la pausa, o sigui, que volem que ens ara la pausa ja ho arreglarem. Sí? Són un senyal. La pantalla. Això és... Hi ha algú que s'està tancant. No sé què, potser no. El que s'estava ordinant és un debat superinteressant que podeu tenir al vostre. I ella ha portat un objectiu que potser tothom diu exactament, per això volem estar aquí, això dona energia. Per això els barris necessiten aquesta il·lusió perquè la gent vingui, perquè tothom té problemes i no sap per on. La, base, la següent va, pregunta és i com ho fem? Va, sí. Quan arriba la gent a dir i què hem de fer, però com ho fem, però què estem fent? Però com... I tothom té problemes. No creia que generar propostes també, o sigui, no tan, tan, un objectiu tan general, sinó ja pues, concretar-ho. Quines propostes, mitjançant quins... No? Quines va, ara entrem. I aquí la diferència, jo dius, guanyar les eleccions, però quina diferència tenim nosaltres amb els altres partits? Perquè si no... Perdó, tot és igual. Un punt tècnic. Avui no obriré debats, perquè no és una assemblea de obrir debats, és superinteressant. Per això és, estava dient, no, superinteressant que portis la veu, perquè això és el que pot passar al teu barri. Però avui el que estem mirant és una mica com, mirar com a participants què podem fer. Llavors està sortint una veu superinteressant. I hi ha una altra veu que ha dit, molt bé, aquest objectiu és molt, molt gran, hem de concretar, exactament. Llavors, què vol dir concretar entre les persones, la seva il·lusió i els seus objectius, hi ha una tensió. Què és? Com ho fem? Que ho acabes de dir tu perfectament. Bueno, molt bé, tenim uns objectius, també la societat, i tenim unes persones amb interessos. Bueno, com ho fem tot això? Doncs, llavors, aquí encara hi ha els processos. Els processos són... A veure com passa el procés. Com diuen els processos? Com diuen els processos? Els processos són totes les tasques, totes les formes que tenim de resoldre aquesta tensió entre les persones i els objectius. Sí? Què feu? Què feu als vostres espais? Què coses feu? Prendre una decisió, un espai de ara, vale, ara parem el taller, imaginem, eh? Parem el taller i prendre una decisió, què fem? Què fem amb això de la facilitació? Això seria un altre espai, un altre procés. Prendre decisions. Què més coses feu als vostres espais? Què feu? Feu reunions, suposo. Moltes. Feu comissions. Sí, comissions. Sí, feu reunions i comissions. Parlem del barri. Parlem del barri. Ja ho estem. Hi ha espais per parlar, potser a vegades fer comissions, a vegades per compartir informació. Llavors, hi ha una part molt important dels processos que és gestionar la informació. Que a més, aquí, aquesta estructura, aquesta casa, arriba molta informació. I és un dels superreptes. Arriba molta informació, i a vegades és complicat de gestionar aquesta informació. I és un dels reptes i una de les coses que s'intenta cuidar des de facilitació. I aquí obriria tot un calaix, que és a on arriba. O sigui, quan jo vaig a un grup i veig que hi ha un problema d'informació, sabré el calaix. Qui hi arriba la informació, com s'arriba la informació, com es gestiona la informació, qui és la persona que decideix a on va la informació, quins canals feu servir, aquí hi ha tot un calaix. Sí? Després hi ha un tema. Què passa quan hi ha una diferència molt gran als vostres grups? O sigui, algú que diu, no sé què, Catalunya... una diferència important als vostres grups. Què podria ser? Posa una, tinc una idea. Posa una casa ocupada, per exemple. Ostres. No? Sí. Jo crec que pot sortir gent en un grup que... Sí. Una casa ocupada, un centre que no el vulgui, saps? Sí. Sí, que els germanetes, jo me'n recordo fa 4 anys tenir aquesta superdiscussió, sí? S'ocupa els germanetes o via legal, sí? Llavors, aquí surt la diversitat. Què fem amb aquesta diversitat? Decidir democràticament votar. Això és una resposta. Jo el que no faré avui no donaré cap resposta. Sí? El que us donaré és possibilitats i eines. Votar és una resposta, però com gestionem tota aquesta diversitat i els conflictes que a vegades surten d'aquesta diversitat i els conflictes i les emocions, sí? Jo me'n recordo a germanetes que un nen ocupem demà, ojo, sí? Surten aquí moltes emocions. I aquí va haver una cosa més important. Amb el tema dels processos, ja heu dit el tema de comissions. Què fem servir?
per gestionar tot això. És a dir, tenim gestionar la informació, gestionar les nostres decisions, gestionar les emocions, i hi ha una part que és crear estructures, que necessitem crear estructures. Una comissió és una estructura. Sí? Però també la visió del grup, és a dir, el grup del barri de Sant Martí, la nostra visió és aquesta, Pataclan, sí? I tothom la té clar, això és una estructura que ajuda quan arriba un nou, es diu, mira, aquí hi ha una visió i uns objectius clars, això és una estructura. Un dels reptes i un dels objectius de la facilitació és dotar al grup d'estructures per resoldre aquestes, tota la diversitat i totes les reptes que van haver-hi. Avui el que nosaltres hem fet, l'estructura que hem fet, és crear aquest taller, és una agenda amb uns continguts. És la nostra estructura. I uns acords. Això és una estructura clara, uns acords. Que els acords podrien ser, ara jo us dic, parlem dos, només es pot parlar dos minuts, com els plenaris. Això és un acord, i això és dotar d'estructura als espais. Com parlem, com es parla, qui decideix i com decideix, votem, això és un acord. Com es fa aquest acord? Ojo, això és important, com cuidem això. Les regles del joc. Com creem, com consensuem aquestes regles, això és un repte de facilitació. I això costa, i és complicat. Però la pregunta, qui decideix i com decideix, això és una superpregunta. Això es diu governança, no sistema de govern. Quan vas a un grup, jo vaig entrar al grup de la universitat, un grup de 11 investigadors internacionals i no tenien governança. I és un embolic que flipes. És a dir, com pren les decisions? Bueno, tothom, entre tots. Sí, una merda. No és important, tothom. I això generava molts conflictes. Aclarir quines són les regles del joc, com farem i qui ho farà, perquè no tothom ha de decidir tot. Sí? Però això és un no vull dir, això és un sobrint, però bueno. Com, això, aclarir la governança és molt important. Sí? I aquí, entre els objectius i la part de necessitats, és a dir, tenim unes necessitats i tenim uns objectius, aquí hi hauria tot un tema de celebració. Celebració. Celebració no és anar, si mireu un cara de anar al bar, prendre birres, és celebració? Sí, però una part molt, molt petita. Celebrar tot el que hem aconseguit, tot el que tenim, i reconeixes la feina que hem fet durant aquest any, posant cartells, patapim, patapam, i nosaltres, no sé què, això és celebrar, i això és superimportant. Avaluar, això és una cosa, què t'ha anat punt, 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 aquest punt, ho hem aconseguit més o menys, perquè pam, pam, això és celebrar. Reconèixer tota la feina, la saviesa i coneixement que hi ha aquest grup, això és celebrar. I això és superimportant. I aquesta casa i aquestes assemblees, quan jo he estat a barris, es fa superpoc. Sí, es celebra molt poc. I anar al bar ha estat fantàstic, però hi ha gent que té fills i filles i no pot anar al bar. Llavors, quina puntada que es perdi un espai tan, tan interessant. Perquè vas al bar, que a vegades al bar dius, bueno, a vegades és més interessant, més important. Que és com, sí, pues luego no sé què. I dices, bueno, que pena perder que hi ha gent que se pierda d'això. Pues tenir un espai formal per fer tot això, això és fantàstic. I es diu celebrar. És només, no és només festa. I això costa molt. Costa molt aquesta casa celebrar. Costa molt que coneixen tota la feina que fem. Tot el que hem aprovat, tot això. És superimportant. I l'última cosa que em deixo, on estaria... Quin seria el paper de la facilitació? Què és el que intenta la facilitació? Trobar un equilibri entre aquests tres elements. Si vosaltres us poseu aquí a full, només mirant els objectius, pam, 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 la gent normalment el que fa és que es cansa i es crema. Un dels símptomes d'això és l'estrès. Pam, pam, aquí arriba la gent blanc, no sé què, la gent a tope, objectius a tope. Molt bé, però si només cuides això, només estàs atent a això, el que faràs, la gent es cansa, es crema. Normalment, l'estrès és una senyal que estàs mirant només cap aquí.
o de que sobretot estàs posant tot el pes del procés aquí. Clar, jo estava en grups que només eren les persones, com estem, les necessitats, era fantàstic. Què passava? Després de 6 mesos creiem, què hem fet? No, bueno, un dia, un taller, i ens frustrava un munt, perquè no havien aconseguit les necessitats, ens frustrava. En plan, portem 6 mesos aquí, ens cuidem i estava molt maco, però no hem aconseguit res. I ens frustrava, perquè no aconseguien res. I després, què passa si no cuidem tot això? Què passa si no gestionem la informació? Què passa si no gestionem les emocions? Doncs pues que ja no n'hem enviat còpies. Perquè tu, el mail que vaig enviar l'altre dia, l'havies rebotat i no m'ho vas enviar a mi. Com que mail? Però si el primer mes ho estàs gestionant tu. Us sona aquest, això? Sí? O no donem espai a les emocions i surten al bar? Doncs això crea molt de conflicte. Crea molt de conflicte al grup. Llavors, no posar aquí, clar, no cuidar tot això, és normalment portant conflictes a tu. I tenir una estructura que no pot donar resposta als nostres objectius. Com vaig ser temps? Ens queden 15 minuts per la pausa. Vale, fantàstic. Vaig a posar només una cosa, el tema de la resiliència, us sona? Resiliència. Sí. Sí. Algú podria... Fantàstic, algú ho pot explicar? És allò de caure i tornar-te a aixecar o no? És a dir, de la capacitat que tenim de després d'una situació de dolorosa o de frustració o un problema que hem tingut, tornar a refer-nos, tornar a estar en una situació mental correcta per tornar a treballar en un camí positiu. I això és que hace poco que se oye más. De hecho viene de la flexibilidad. Sí, gracias, Montse. Es una propiedad física. ¿Pots explicar què vol dir la propiedad física? És una propietat que tenen determinats materials. Sí? Una propietat que tenen determinats materials que quan reben un cop es poden deformar, no són rígids. Els rígids es trenquen, en canvi els que tenen capacitat de deformar-se aguanten el cop i després recuperen la forma inicial. Hi ha algú que està com somrient, en plan, pensant en el seu grup. Hi ha algú que està hòstia, que està donant, no sé què. Sí, és aquesta capacitat com flexibilitat que tenen els grups. Hi ha una paraula també que clau a la resiliència que és adaptació. Que és la capacitat d'un grup per adaptar-se a tots els canvis. Bueno, vosaltres sabeu molt d'això, estem en un context social i polític de molts canvis i que van així, que van superràpid. Aquesta capacitat per anar adaptant-se a aquests canvis té molt a veure amb la resiliència. Per guanyar resiliència a un grup i per tenir més salut, o sigui, per fer grups, espais més sostenibles, parlem de que és molt necessari i que és molt recomanable tenir 4 espais. És a dir, aquí, on estàvem parlant de processos, gestionar la informació, decisions, emocions, cohesió de grup, tot això, nosaltres parlem que és molt recomanable tenir 4 espais diferents. Quins són aquests 4 espais que nosaltres recomanem per tenir més resiliència i més sostenibilitat en grup? Per una part, nosaltres hi ha un espai que és... espai d'indagació o espai d'exploració. Què és un espai d'exploració? Em podeu posar una decisió que heu de prendre als vostres grups, barris, que és complicada? El tema de la casa ocupada podria funcionar? Sí? Vale. Vale. Tenim un repte per endavant com a assemblea, que estem aquí. Què és el que arriba? Que com ens posicionem al tema de la casa ocupada? És a dir, que com a assemblea. Sí, aquest és el repte, no? Hi ha algú que ha ocupat i tenim el veïnat emprenyat, uns sí, uns no, i nosaltres què fem? Què fem? Sí?
Llavors, aquí ja s'està portant una tensió. Ah, ella pone un ejemplo de en su barrio, de que habían ocupado un espacio, una casa, y había provocado como mucho movimiento y malestar en el barrio. Entonces, es la Asamblea de Barcelona como del barrio, ¿qué opina del tema de ocupar el espacio? ¿Sí? Y patapán, lo tienes ahí. ¿Sí? Entonces, aquí, en depende de una decisión, no. ¿Sí? Desde facilitación es no, no en depende de una decisión. En de explorar todas las posibilidades y veus que hi ha el grup. Això és un espai d'exploració, d'indagació. És explorar totes les possibilitats que hi ha al grup i potser fora del grup. Hi havia gent de la casa ocupada a l'assemblea? No. Pum, premi. Potser ells podien portar veus que són interessants. Hi havia gent del barri que estava molt emprenyada? La gent que estava més emprenyada del barri a l'assemblea? No. Aquí hi ha dos veus molt interessants que estem perdent. Fantàstic, ho estàs fent superbé. Després... Però bueno, és més o menys... Però el canvi es marca molt. Però és més o menys una situació que es podria donar. Sí? És una situació que es podria donar. El que estic dient és obrir un espai per escoltar. Normalment jo us diria, no fer una assemblea de més de 10 persones, grups més petits, hi ha moltes formes. Per fer això hi ha moltes formes, hi ha moltes eines. I els facilitadors que tenim són eines per fer tot això. Que és extreure tota la intel·ligència del grup sobre aquest tema per prendre la millor decisió. I si pot ser, millor que un altre dia. Sí? Molt millor, el desitjable és un altre dia. És a dir, avui fent una sessió, cases ocupades, escoltem la gent de les cases ocupades, la gent del barri, nosaltres, què pensem? Recollint tota aquesta informació per prendre la millor decisió, perquè un altre dia i un altre espai és l'espai de presa de decisions. Què és el que deies tu? Qui decideix i com decideix? Tu estàs portant, votem, bueno, hi ha més formes. Per aquest espai, és un espai que s'ha de cuidar un munt. I d'aquest espai parlarem a la formació. Dedicarem un dia, una tarda, a aquest espai, el proper divendres. Després, hi ha un altre espai, que és... Vaig primer amb aquest. A l'espai de gestió emocional. És a dir, amb tota, perquè potser ja arriba gent del barri que està super emprenyada i hi ha gent potser que ha tingut una experiència molt dolenta amb el tema de l'ocupació i que està molt emprenyada. Una cosa és la informació, les cases ocupades, què fan al barri, molt bé, i una altra cosa és com estem visquent tot aquest tema. Per què estàs tan emprenyada? Què és el que és tan important per tu? Això és un altre tema. Barrejar els dos... Uau, és molt, molt conflictiu i molt difícil. Hi ha una part de la informació que està molt bé i hi ha una part de la seva emoció d'una cosa que l'està emprenyant molt i s'ha d'escoltar i s'ha d'intentar donar espais separats. Normalment nosaltres tenim un espai emocional com a tal, que parlem d'aquest espai emocional i anem a explicar per què el tema de... Per què estàs en, sí, tirem amb l'exemple, per què estàs tan emprenyada amb el tema de l'ocupació? Què és el que t'emprenya? Hòstia, perquè fan soroll, no paguen i és un merder, cada dia hi ha molta gent. I què és el que t'emprenya que hi ha molta gent? Pues que fan soroll, que no m'agrada. Que no m'agrada, que fan soroll, no saps mai qui és, sempre gent diferent i em fa angúnia. No, no sé qui són i estan al meu costat, al meu veïnat i... Hòstia. Però què és el que fa tanta angúnia? Sí? Llavors, és com... El tema dels ocupes, el que és vull escoltar què és el que t'està passant a tu. Fora del tema. Què és el que fa angúnia? Doncs mira, doncs no, potser surt algú que és molt més gran que el tema de l'ocupació. Llavors, això s'ha de fer molt bé, en un espai molt segur i facilitat. Aquest és un supertema. Perquè s'ha de fer en un espai de molta seguretat. I amb facilitació. Sí. Perdó, ara... Sí? Individual, perquè és molt difícil, no? Que només parles amb una persona? Sí, hi ha gent que que això no ho podria fer davant d'una assemblea de 15 persones, potser sí. I llavors què fas? Agafes, per exemple, si n'hi ha en grup
gent que, té, que està molt aplicada, no? Amb aquelles persones o aquella persona per separat i que intentes... Us recordeu el que deia l'Eva? El que ha posat tant d'èmfasi de donar la benvinguda? Doncs donar la benvinguda a tot. Al que s'està fent angúnia i amb el que s'està capficat i amb el que s'està emprenyat també de donar la benvinguda. Perquè ella està portant algo molt important per a aquesta assemblea. Que ens costa escoltar. Llavors, crear aquest espai de benvinguda per a aquestes emocions, aquí està el problema de la situació. I això és complicat. I jo us diria, ara mateix, en aquest punt, us diria portiu facilitació externa. Alguna persona que pugui gestionar el tema de les emocions, perquè és complicat. Jo quan he fet algun barri, a Germanetes, uau, és complicat. A Germanetes, un home va dir que si feien això, cremava l'espai el dilluns. Sí, es va aixecar i va dir, si fem això, cremo l'espai el dilluns. Sí, llavors és com, bueno, aquí hi ha un tema que és una emoció. I a l'home, darrere d'això hi havia una cosa que era com, és el meu espai, porto aquí molt de temps, m'estan traient algo superimportant. Què és el que t'està traient? M'estan traient el meu espai on jo estic canviant el món? Uau, això és superimportant. Escolta, això va ser super sa, però és, a vegades és complicat. Pot generar molta tensió, pot arribar a un punt de molta tensió, i això millor si és facilitat i acompanyat. Sí, és un tema de justícia, perquè el que diu ella, el sentiment aquest que m'emprenya, és també d'injustícia. Total. Que si tu dius, escolta, si les regles que deia, les regles del joc, perquè vivim en una societat són de marca, i aleshores, clar, tu et pot emprenyar perquè dius, és veritat, és que és injust, no? I al ser injust et reveles encara més, jo crec que és un sentiment també d'indignació, però també d'injustícia. Sí. Que moltes vegades no és ni racional, Sí, jo t'entenc. Com molt visceral, realment. Fantàstic donar espai a aquesta visceralitat i escoltar-la, és el que estava portant. I pots un missatge, no? Sí. I pots arribar a aquesta persona realment a que pugui arribar a acceptar aquella situació? Jo diria que això necessita molta mà i moltes eines. Jo diria que tenir facilitació externa, que sàpiga fer això, va molt bé. Perquè hi ha elements com el que tu dius, jo cremaré això i d'això no és tan difícil de trobar-te, coses menors. I perquè pot escalar la reunió molt fàcilment. I de nit, xampades, no? Tema la boqueria actualment a Ciutat Vella. Uau. No, però amb el Banyo és propietat de Gràcia Tela, també. Ciutat Vella, la reunió de Sorol, jo me'n recordo, la gent estava molt emprenyada. La gent volia parlar del seu emprenyament, no de Sorol. El tema de Sorol va ser aquesta reunió, va ser que era com, jo no vull fer Sorol, jo vull fer una gestió emocional del que està passant al barri, perquè era el tema. Però que sempre tots aquests enfados o reacciones són manifestacions de necessitats, per lo qual si no llegues més allà de lo que és la manifestació de les necessitats, no entiendes qual és el que hi ha escondido detrás de ese conflicto que tienes en la asamblea o en el barri, lo que sea. Y entonces no puedes dar respuesta a los problemas del barri si no entienden las necesidades que hay, entonces hay que profundizar más y no llegas ahí. Sí, y ella está trayendo una necesidad súper importante de ella y del barrio, pero estaría guay poner a la persona que está ocupando aquí y escuchar también lo que ella está viviendo. Ese sería, y eso está en la línea de lo que va a estar diciendo. Y también de ellas, y cridan y no sé qué. ¿Qué pasa? Que tendim a marginar, o sigui, estem acostumats que ens hem de comunicar d'una manera calmada. També és difícil d'escoltar igual, però donar la benvinguda a altres maneres, perquè què passa? Que quan tinc tant d'enfado, si es margina aquest enfado, després el que sortirà és el que nosaltres diem el rol del terrorista, que és aquest que diu, si no fa pas, cremo l'espai. Llavors, si no donem espai a aquestes veus que es marginaran, perquè no és la manera que el mainstream diu que és la bona manera de comunicar-se i de fer les coses, sortiran amb molta més força. Llavors així no avançarem. Jo us diria que aquest espai és un espai més sensible i més complicat. I, per exemple, dir des de la facilitació, tranquil·la, no passa res, és el que no s'ha de fer. Perquè si jo estic molt emprenyada amb això, tu em dius, tranquil·la, no passa res, fliparàs. Fliparàs, perquè per mi és molt important això. Perquè els meus nens o els meus fills no poden dormir. Llavors, són espais molt més sensibles, el tema de la gestió emocional. Però potser, jo me'n recordo, el tema de la gestió emocional, començar les assemblees de territorial aquí mateix i començant, diem, jo deia, me'n recordo de dir,
vale, els preguntaré com estan. I deia, què dius? Com, però com les vas a preguntar que com estan? Això és una assemblea territorial. Era com, bueno, pues, diguem-ne el temps intern. I feien com un parc meteorològic. Com estàs avui? Plujós, solellat, amb núvols, tempesta... I era una forma de fer gestió emocional de que tu, d'una forma segura, pogués compartir com estaves. Això és gestió emocional. I està molt bé començar un espai dient com estàs. Perquè potser has tingut un dia de merda i estàs allà superemprenyat, però si al principi tens espai per dir he tingut un dia de merda i estic molt emprenyat, potser baixes i estàs més tranquil. És l'espai de connexió i celebració. Celebració és fa falta. Sí, és el que fem normalment. Marginem aquest espai. Quan dic connexió, és un espai al que deia vosaltres de fer més família, conèixer una mica més, apropar-nos, conèixer a nivell professional, personal, fer més família, superimportant. Per què? Perquè quan surti la diversitat i surten diferències molt grans, si tenim un espai una mica cohesionat, serà més fàcil acceptar aquesta diversitat. Quan un col·lega vostre diu, o un amic vostre diu alguna cosa que és una mica barbaritat, que és molt diferent del que penseu vosaltres, bueno, és amic vostre, potser podeu. Si una persona desconeguda ho diu a l'assemblea del barri, potser us emprenyeu un munt. Què és la diferència? Que hi ha aquesta proximitat, aquesta cohesió entre el grup. I això és superimportant cuidar els nostres espais. A que crear una mica de pinya. I la celebració, el que he dit, no és només el sistema, hi ha un sistema a Espanya que es diu BAR, us sona? BAR? Bar. Bar és l'espai on fem tot això. On diem què hem aconseguit, com estàs, tot això. Bueno, totes aquestes preguntes són formes de veure què és el que necessita el que està funcionant el vostre grup. Jo quan vaig a un grup, n'hi ha moltes més, em porto les preguntes i pam, pam, pam. I amb això és un diagnòstic d'on estem més fluxos. No tenim objectius? Ostres, hem de fer una sessió i aclarir els objectius. No estem cuidant les necessitats? Doncs hem de tenir un espai per la cura de les necessitats. La informació? O sigui, el que fem és un diagnòstic. Això són eines del diagnòstic. I podríeu passar més preguntes d'aquestes? Bueno, és que no cal, volia posar no, les 30 que són, exacte, que no, quan poses 2.000 de l'esquerra... Les posem a la web. Sí. Vale. El David i l'Eva estaven parlant de grans termes, no? La mirada de la facilitació, un model que ens serveix per veure els grups. Ara jo vinc a aterrar molt en reunions, a entrar en concret en un tema i a analitzar-lo, no? Pas per pas. I... Bueno, perdoneu perquè jo, el català no és la meva llengua i volia posar de fastidioses i he posat fastigoses i m'han dit que no és el mateix. Fastigós i fastidiós no és igual, però bueno, no sé quina seria la... Farragós, no? Farragoses, vale. De farragoses a fantàstiques, bueno. Doncs això, volia entrar a parlar de les reunions i com a facilitadora doncs, m'ha cridat l'atenció molt des del principi el tema de que tots anem a moltes reunions, massa, o sigui, més de les que ens agradaria, i tothom es queixa de les reunions, que són llargues, que són avorrides, que potser són improductives, i dic, bueno, però serà que també a algú li han d'agradar? Perquè si no, com és que no les canviem? Com és que continuem sempre amb el mateix model de reunió? I jo, doncs, als grups que vaig, doncs, pregunto. Si hi ha algú d'aquí que disfruta anant a les reunions, que diu que guai, avui acordi, o juhu, plenari, o assemblea de barri, que bé. No? Jo, per exemple, coordinadora, com que fa poc que vinc... Ho trobes interessant? Sí, molt. Bueno, perquè molt bé, és una persona. Perquè veig altres visions que no veia fins ara. Per què? Ho trobes interessant? Perquè veig altres visions i altres... Bueno, tinc informacions diferents, amb maneres de pensar diferents, que venen d'espais diferents, i que abans no ho rebia. O sigui, llavors, per mi m'enriqueix molt i ho passo amb molta il·lusió. O sigui, quan ve el dia de cordi dius que sí, bé. I llavors després l'endemà busco la manera de com puc transmetre i què puc transmetre als companys perquè també estiguin contents perquè volen. Llavors... Molt bé. Però igual me durarà poc, no sé. No, està superbé perquè és que, de fet, o sigui, la reunió és la trobada del grup, és un lloc, com tu dius, m'enriqueix, és un lloc, pot ser un lloc enriquidor. Però és un privilegi, per exemple. Clar, compartir temps amb 30 persones,
40 persones o 8 a una assemblea o 12 amb altres visions, tothom tenim moltes coses a fer, parem, deixem totes les coses a banda, la nostra família, els nostres projectes, tot el que tinguem per estar allà. I és un temps especial, és un temps que pot ser enriquidor, com diu ella. Però la realitat és que moltes vegades més de les que ens agradaria acostuma a no ser així. I es tornen farragoses, no? I bueno, començo ja amb la presentació. Vale. Doncs sí, no es passa només aquí, a molts països hi ha gent pensant en aquest tema, no? Perquè a les organitzacions, és a dir, a les empreses també, el món empresarial també és un tema, o sigui, es perden diners amb les reunions avorrides, sobretot les reunions improductives, això no és per gust, són fotos de plenaris de Barcelona en Comú, potser coneixeu algú, val? Veieu les cares, veieu l'avorriment, i no he hagut de buscar gaire, eh? Anant al Flickr he trobat de seguida fotos de gent amb cares avorrides d'un plenari d'aquí. O sigui, ens passa a tothom, passa a les escoles, amb les empreses, als grups, etc. De tot tipus. I clar, doncs les reunions improductives i avorrides, doncs, bueno, són una lacra per l'organització. La motivació baixa, la gent comença a marxar, a no venir, no hi ha il·lusió per treballar, es desaprofiten recursos humans, econòmics, etc. Tothom ho ha experimentat. Fins i tot, no sé si us veig des d'allà els números, però ho llegiré. Una consultora que es diu Verizon Business va fer una enquesta, no? Sobre què fa la gent en les reunions. I diu que el 96% de les persones que va enquestar, el 96% va dir que sí, que faltava a les reunions. Algunes, no totes, però que moltes vegades preferia saltar-se-la. 95% doncs, arribava més tard o marxava abans. És a dir, bueno, vaig una mica, escolto el que m'interessa i després marxo. El 91% directament somiava per despert. O sigui, estic allà a la reunió però estic pensant, ah, sí, doncs ara quan surti trucaré a no sé qui, marxaré a no sé on o aniré al bar. No? Llavors és una pèrdua de temps. El 73% directament feien una altra feina. Doncs agafaven el mòbil, es posaven a llegir mails o... Bueno, jo... Heu fet alguna d'aquestes coses en les reunions? Algú? Aixequeu mans! Algú ha fet alguna d'aquestes? Sí, totes. Vale. Jo les he fetes totes. I directament ja, sense cap tipus de pudor, dormitant. També, la pena passada. Ja roncant. Vale. Això també és d'un plenari, mirant els mòbils i tal. I bueno, doncs tornem al mateix punt. Doncs és una pena perquè deixem de banda moltes coses i fem un esforç molt gran per trobar-nos amb molta gent, amb ganes de fer feina i a vegades perquè potser el tema no és tan interessant i de sobte ens trobem allà, bueno, per què estic jo aquí parlant d'això que no era el que jo pensava que anàvem a fer, no? Diferents motius, ens trobem allà amb aquesta desmotivació quan les reunions podien ser una oportunitat, o sigui, que estimulés la nostra curiositat, que ens vinguessin ganes de col·laborar, de posar-nos a treballar juntes, on emergeixi la nostra creativitat, no? I doncs sí, és a les nostres mans, és a dir, si estem a un grup, a qualsevol grup que fa reunions, doncs nosaltres tenim aquest poder de començar a dir, ei, què tal si parlem de com són les nostres reunions? Què tal si, no, si fem alguna cosa per millorar-les? I per introduir canvis doncs necessitem acció. Llavors, bueno, sí, podem fer-ho curtet, estic anant una mica ràpid. Quins són les coses, els problemes que detecteu a les vostres reunions? Coses que no us agraden de les vostres reunions? Podem anar dient-les així? L'ajust a temps. La gent no controla l'estona que parla, tens uns temps dedicats a alguna cosa i se te'n van. O sigui, la no consciència del temps col·lectiu, no? Sí. Vale. Què més? Necessàriament de que va intentar seguir el tema i sempre se sabe... Nos vamos por los cerros de Úbeda i el tema ens descentrem del tema. Què més? I se repite. Repetitives. Sí. Una acaba d'una cosa i l'altra diu jo penso i torna a fer-me de... Clar, que no hi ha escolta potser, no? Del que ja s'ha dit sí. I tenir present l'interès del col·lectiu, del grup. I la mala voluntat.
participación de la asamblea por parte de algunas personas, uh-huh. también que temas, justamente he recordado algo, de repente a lo mejor al cabo de una asamblea tal, se vuelve a hablar del tema como si no se hubiera tomado la decisión cuando supuestamente sí, entonces sí. Vale. Que aquest és un altre tema de a vegades com prenen les decisions, no? Ens hem assegurat de que tothom està d'acord, que ho hem integrat, o potser ja és el consenso per avorrimiento, no? I després, dues setmanes després, ostres, un altre cop, però si ja havíem decidit, no, però potser una part no s'ha donat, no ho ha integrat aquesta decisió, no? Alguna cosa més? Perquè hi ha gent que va a hablar per su libro. Sí. Això és el que dèiem abans també, no? De que monopolitza l'assemblea, de que acabaran el temps de tots. Manca de presa de decisions. Manca de presa, o sigui, molt parlar, però no decidir i no passar a acció. No requiere otra respuesta más clara, pero también estamos hablando de unos términos ideales, cuando no hay estos términos ideales, porque digamos, no ideal que los de la asamblea está lejos de pensarlo, sino que los conflictos vengan a partir de las cuestiones que estamos tratando. Hay veces que van más allá y es que estos acuerdos básicos directamente no están. ¿No? Uh-huh. Y gente que es incapaz de respetar directamente por cuestiones técnicas. Sí, cuando la diversidad es tan gran. Eso, ¿no? Sí, o porque bueno, es una asamblea que puede venir todo el mundo y esto que tener una dinámica que más allá de estos apuntes son de muy difícil gestión para dar toda la operatividad. Uh-huh. Claro. Hace muy difícil que estas cosas que sí tienen solución, bueno, pero es como tener palos en la puerta. Lo que sí que entendían es que estás hablando de cuando ya hay mucha diversidad, ¿no? Cuando vienen personas que... No. ¿No? ¿No es esto? Que tal vez no pueden... No, gente que aunque se trate esto, es incapaz de entender, o sea, es directamente incapaz. Claro, que ya no hay los acuerdos básicos, imagínate, ¿no? Que hay acuerdos básicos, por ejemplo, confidencialidad, responsabilidad, pues a lo mejor esto de la asamblea, aparte de la base de todas las opiniones son importantes, que hay determinadas personas que no. Para sí. ellos sus opiniones son importantes, las demás no. Entonces ya si no hay ese respeto, claro. pues es que da igual lo que hagas, porque que ellos son más importantes sobre toda la asamblea, aunque no lo hagan de una forma consciente. Sí, a eso me refería por diversidad, que uno tiene un sistema de creencias, ¿no? De cómo entiende cómo tiene que ir a una reunión, X, y otro no lo tiene I o Z, lo tiene A, o sea, lo tiene allá, entonces no se entiende, ¿no? Sí, a esto me refería por diversidad. Cosas distintas y vale. que la persona no sea consciente de que va a otra cosa, o sea, va ahí a cuestiones que se pueden resolver en terapia, por ejemplo. Uh-huh. Y bueno, mira, está todo bien, hay que abrir unos espacios, queremos gestionar las emociones y todo, pero también requerimos una cierta operatividad que esto directamente incapacita a todo el resto del grupo. Claro. Para avanzar, entonces, claro. esto sí que es una dificultad mucho más grande porque también hace que las propias emociones sean, uy, estoy pensando en otra persona, pero la verdad es que la prendería a fuego. O sea, es difícil, pero es bueno, mira, yo tengo muy poco tiempo, vengo utilizado para aquí, también hay esto, ¿no? O sea, diversidad, asumir es eso. Yo estoy jubilado, pues yo no, vale, negociemos y generemos una dinámica que incorpore a los que faltamos, que somos los trabajadores. Claro. Esto lo veo posible. ¿No? Que ahí estás hablando de una cosa muy de base, ¿no? De claro, para qué estamos aquí, que volvíamos a lo de antes, ¿no? También los objetivos, los acuerdos, o sea, como las bases claro, de esta estructura básica que marque. Están dentro de este acuerdo y no sé, quizás esto excede a lo que venimos a tratar hoy, pero bueno, son las herramientas que nosotros. Pues que todo está relacionado también, está muy bien que lo hayas traído porque al final, pues también es una parte, es algo que sucede y nos lo encontramos. Respecto al tiempo, la testosterona y las canas combinadas. De fet hi ha companys que a vegades sembla, i en diverses situacions, que no saps si són conscients d'on estan, de quin espai estem. Venen d'altres llocs que funcionen d'una manera i no acaben d'entendre quin és el mecanisme, la presa de decisions, fins i tot com funciona persona en comú i com d'allò, llavors els hi costa molt i entren en frustració i s'enfaden molt. Uh-huh. D'altres que són molt exigents amb els objectius i és objectiu, hem de fer, i no respecten els tempos dels altres companys que no podem anar al mateix ritme. Uh-huh.
fins i tot que no són realistes, que hi ha coses que requereixen un tempo. Vull dir, i no saber on estàs també acaba sent un problema a les assemblees perquè es proposen coses amb una ansietat a vegades o una manca d'educació total. Després, quan acabi aquesta petita presentació, farem també, tindrem un espai on ens tornarem a posar per grups perquè vosaltres podeu parlar de totes aquestes bueno, problemes que hi ha a les assemblees i a les reunions. I un d'aquests, que hem preparat sis errors freqüents que es donen a les assemblees, un d'aquests és no tenir facilitació, o sigui, no comptar amb el rol clar, no? O la persona que ocupi aquest rol, perquè a vegades la persona, com hem dit, no hi és, però sempre hi ha algú que en determinat moment diu «Ei, vinga va, tornem al tema», o «Escolta, que ja se'ns ha passat l'hora», no? I que va agafant a vegades aquest rol, no? Però el no tenir facilitació quan hi ha temes delicats o quan hi ha aquestes situacions que esteu dient, doncs ho fa molt difícil, perquè a vegades propis companys del grup no els hi reconeixem l'autoritat suficient, no? O pot ser, pot passar que aquestes persones, algú digui, escolta, no, que aquí hem vingut, i digui, pues no, pues aquesta és la teva opinió i no és la meva, no? O sigui, que no hi hagi aquesta figura que tothom li otorga un cert poder i autoritat en aquell moment per aquella reunió, també és un problema, a vegades. Però bueno, tornem a la presentació. En facilitació diferenciem tres rols. Un és el convocant, participant i facilitador, o facilitador. Llavors, el convocant és el que fa la convocatòria. Coses importants, o sigui, ara no descobriré Amèrica, no diré cap cosa, o sigui, bueno, descobriré Amèrica tampoc. O sigui, no descobriré, no inventaré la rueda. Vull dir que són coses simples i senzilles, però que per la pressa, per la falta de costum, pel que sigui, no ho fem. I és molt senzill, això es pot començar a implementar des d'avui, la propera reunió que tenim, no? Fer una convocatòria completa, que tingui el quan ens trobarem, on, qui facilitarà, quan durarà la reunió. I poso un asterisc perquè no és recomanable mai fer reunions de més de 90 minuts. I si es fan, perquè és necessari, amb pausa. Cada 90 minuts, una pausa. Per temes del que ja sabem, que la nostra atenció no pot aguantar més de, diuen, una hora, o sigui que una hora i mitja ja supera aquest llibre. I amb l'ordre del dia. També que sigui una convocatòria realista, és a dir, que intentem tenir en compte les necessitats de calendari de les persones que considerem que han d'estar allà, no? També. Agenda d'ordre del dia, doncs és super recomanable que circuli com a mínim un dia abans de la trobada, que després quan arribem estigui visible, com hem fet aquí, i que sigui oberta, és a dir, que les persones que anem a la reunió puguem fer canvis, puguem dir, ai tu, doncs ara aquest matí m'he enterat de no sé què, no sé quantos, hem de parlar d'això, i si tothom ho veu, ah sí, això és important, que ho puguem ficar. O no, doncs jo crec que aquest punt que hem deixat per al final s'ha de tractar al principi, vale. Doncs que estigui oberta i no rígida per acollir les necessitats. Que a l'agenda que vinguin els punts a tractar, quins seran i quin tipus de punt serà. O sigui, no és el mateix que jo vinc a comptar doncs una mesura que avui hem pres a l'Ajuntament, que és informatiu, és a dir, no vull cap feedback, no obrirem un torn de preguntes per opinar ni comentaris, és a dir, és unidireccional, l'informatiu. L'introductori és, doncs, això. Introdueix un tema que portarà cua, però avui el presentem, no? Potser comentem una miqueta, però ja està. És només una introducció, no? Perquè també ajuda a situar el debat, no? I si sabem que és només d'introducció o de discussió, és un tema que ja el portem parlant i avui continuarem amb la discussió, però no prendrem cap decisió, no? També tothom sap a què hem vingut i és més fàcil que entre tots ens corresponsabilitzem de per què estem fent servir aquest temps, no? Si és de discussió, si és de... I l'últim, de decisió. Si sabem que ja és un tema que l'hem introduït, que l'hem discutit i que avui ja toca prendre la decisió, doncs la prenem. Aquesta presentació us l'enviarem juntament amb les altres, no les hem passat abans, bueno, per no revelar tot el misteri, però ara ja que ja ho hem fet, doncs demà us la podem passar, o sigui que no cal que preneu alguns. Després, la responsabilitat del convocant, doncs
quanta més claredat tu aportis i més, o sigui, a tot, a la convocatòria de l'agenda, per ajudar a que tothom tingui clar quin és el propòsit de la reunió. Després, bueno, aquí hi ha un exemple de format d'agenda, no? Doncs l'hora, quant de temps dedicarem a cada punt, quin serà el tema, ahir en el tema podeu posar si és informatiu, quin tipus de tema és, informatiu, decisiu, qui el presentarà i què esperem d'aquest punt? Doncs prendre una decisió o acabar amb una llista de possibilitats per, no? Ens han entrat uns diners al grup, què fem amb aquests diners? Vale, doncs anem a fer un punt de discussió i volem al final d'aquesta discussió haver generat propostes. Ah, vale, doncs tenim mitja hora per parlar d'això i per fer aquesta llista de propostes, no? Fins on volem arribar? Totes aquestes coses normalment, perquè anem de vol i no les fem, no? I una arriba allà i allà en el moment es genera moltes vegades un caos, no? I uns que tenen una idea, altres que diuen, bueno, però això d'on... Si un abans de convocar ja va pensar en això i envia una convocatòria clara, també els participants poden anar, no? Pensant i rumiant, i quan arriben a les reunions és diferent. Què més? Participant. Qui ha d'estar en una reunió? Clar, aquest és un tema delicat, no? Perquè la nostra cultura inclusiva i participativa sempre ens diu que tothom és benvingut, quan més serem, més riurem, però sabem també que no sempre és així, perquè us ha passat alguna vegada estar en una reunió parlant d'alguna cosa que no us interessa res i que tampoc us afecta? Dius, no, jo... Clar, a tothom ens ha passat i aquí comença també, no? La nostra atenció marxa, o potser marxes tu directament de la reunió, llavors és millor... O sigui, hi ha aquestes cicles en anglès, are in, que vol dir estic dintre, no? Are in, ens poden servir per recordar que les persones que tinguin autoritat suficient sobre, o sigui, necessària sobre el tema que parlem, recursos, experiència, informació valuosa i les seves necessitats es veuen afectades, o sigui, que estan implicats en el tema, són les persones que han d'estar a la reunió. Potser no totes alhora, no? Perquè hi ha temes que doncs, en una primera fase doncs, explorem, no sé, explorem amb els afectats, en una següent fase, però ens pot servir, no? Com per tenir un quadre complet de quines serien les persones que haurien de participar en una determinada decisió. Sí? M'esteu seguint? Que veig algunes cares per aquí davant. Sí? Vale. Bueno, i la responsabilitat del participant és fer-se aquesta pregunta de la meva participació és important? És a dir, m'afecta, estic afectat o afectada pel tema? O tinc alguna cosa que a dir? Si és que sí, endavant. Jo participo a la reunió i també em faig la pregunta, assisteixo? Només vaig allà a veure què diuen o a veure qui va a la reunió o participo? És a dir, vaig allà també amb idees, propostes, havent-hi pensat abans, no? Aquesta és la responsabilitat del participant. Primer, saber si val la pena per mi anar a aquesta reunió i segon, si val la pena, doncs vaig amb aquesta actitud, no? De participar. I el rol, per últim, del facilitador o la facilitadora, que poso aquest símbol de l'avió, perquè, bueno, doncs és la persona que, o el rol, com hem estat parlant tota aquesta tarda, que ens acompanya en aquest viatge. I diu, bueno, això ja ha sortit abans també, aconsellable que la persona facilitadora tingui poca implicació amb el tema, per lo que ja hem dit, no? Que si estàs molt posicionat, doncs no pots ser imparcial. Funció de la facilitació, ja n'hem parlat, assegurar que tothom participa, expressa la seva opinió, quatre tasques, bueno, garantir que tothom treballa en el mateix tema, és a dir, que estem centrats en el tema, en el mateix procés, dissenyar metodologia adient pel tema tractat, també n'hem parlat, de les eines, de les tècniques que ha de conèixer la persona, no? Dir, ah, vale, doncs si avui parlarem d'això ho podem fer amb un World Café, o amb un espai obert, amb aquesta tècnica, amb aquesta altra. Animar i equilibrar la participació i crear i mantenir espai de confiança i seguretat.
I la responsabilitat de la facilitadora? Bueno, sí que es veu, no? Clar, no ho llegiré, però sí, és una guia imparcial, es preocupa dels objectius del procés, de les persones també, proposa formes de treball i serveix a la comunitat del procés. Bueno. I després parlarem de tres aspectes, o sigui, hem parlat dels tres rols i ara parlarem de tres aspectes importants perquè les reunions vagin bé. El primer, propòsit de la reunió. El més clar possible, no? A vegades és com, ah, reunió de l'eix de no sé què. Vale, però... I què farem en aquesta reunió? Ens trobarem i què? Que jo ho escolto a tota hora, no? Ah, no, hi ha reunió de no sé quantos, però no es diu per què és aquesta reunió. Què ens aporta tenir un propòsit clar? Doncs, bueno, als participants se'ls dona informació, poden decidir si han d'estar allà o no, motivar l'assistència, estimular la reflexió prèvia, podem, els facilitadors i els convocants també, preparar una bona agenda, no? I eliminar reunions innecessàries també. O sigui, quan preparem un plenari, per exemple, que és un event gran, que venen 300 persones, és superimportant. O sigui, sempre aquesta part del propòsit, hi ha reunions prèvies, bueno, què farem en aquest plenari, com ho farem, de les persones que convoquen, amb facilitació, o sigui, tot això es cuida, no? No és el mateix una reunió de 300 persones, evidentment, que una de 8, però igualment es pot fer, no? A vegades qui convoca és un grup. Bueno, doncs el grup també ho pot preparar, no? No només és una persona, és igual. Després, la selecció de participants. També ho he dit abans, és delicat introduir aquesta idea de que potser no tothom ha d'estar en totes les reunions perquè bueno, té els seus riscos. Amb la nostra cultura tan inclusiva i participativa, doncs de vegades persones es poden sentir excluïdes o que aquest canvi no l'entenen, però bueno, no s'ha de fer, o sigui, això, tot això que estic proposant són coses a tenir en compte que podem anar incorporant de mica en mica, no? I bueno, a vegades pot ser interessant. I l'últim... Sí. O sigui, amb el que tu deies de les reunions operatives, la gent que ha de fer la feina i que té la informació més important per fer aquesta feina és la que ha d'estar en la reunió operativa. Després una reunió més gran on escoltem els veïns, escoltem totes les veus i aquesta persona potser té l'espai per dir el que pensa, fantàstic. Fer tot alhora, ja saps exactament el que està passant. Sí, dentro de comisiones de trabajo, digamos, en todo sí que hay una idea así, lo que pasa es que eso también es multiplicar a veces, o sea, eso sí, se funciona con lo de generar dinámicas, que es un problema, no de las empresas, sino de toda la organización, del colectivo que nos está participando, y también pasa, o sea, ¿dónde está el equilibrio? Sí. Encontrar ese equilibrio es difícil, por eso es un reto. Sí. I bueno, amb això acabo ja, agenda orientada a resultats, no? Que és el que dèiem abans. Quan us he mostrat el format d'agenda, que posava en aquest punt, què és el que volem aconseguir, no? Doncs que prèviament ens parem nosaltres a pensar, vale, al final d'aquesta reunió estaria guai si hem pogut doncs això, generar propostes o parlar de si acceptem o desestimem aquesta proposta o el que sigui, no? Doncs ens ajudarà també a posar focus, no? En aquesta reunió. I, bueno, i si no som capaços de dir-ho perquè potser no hi ha claredat, perquè pel que sigui, doncs potser és que no és el moment de fer aquesta reunió o necessitem primerament donar-li una volta, cancel·lem la reunió, també podem contemplar. I, bueno, aquí hi ha un hoja de planificació per a tu pròxima reunió. Bueno, és una mica tot això que hem parlat, no? Preguntes que un es pot fer, no? La propera vegada que convoqui una reunió o que vagi com a participant, doncs la teniu aquí tots els punts que acabem d'introduir. I per acabar, doncs el mateix, dir que això és vàlid per tot tipus de grups, que poden haver-hi resistències, és a dir, que quan comencem a introduir normes, no? Que no són normes, que són maneres de fer, clar, sempre hi haurà qui digui no, però si ja ens va bé així, per què hem de fer coses que són de P3, de niños de P3, a vegades, no? Jo m'ho he trobat molt.
De niños de P3 vol dir de niños de 3 años en el cole. De la guardería. De guardería. No, pero hay mucha gente que dice, ay no, pero es que esto de, yo qué sé, de poner la agenda, no sé qué, y escribirlo ahí para que todo el mundo lo vea es una tontería, ¿no? A que estas cosas surten als grups. I bueno, és una resistència, bé, una altra gent que potser té una altra manera de fer, però també és important visibilitzar que, o sigui, hi ha gent que diu, no, és que vamos fluyendo, ya lo vamos haciendo y ya sale bien, però en realitat no se n'adonen que el que estan fent és imposant el caos a l'altra gent que potser sí li agrada una mica més d'ordre, no? Que bajo aquesta apariència de, ah, no, pues si vamos haciendo, si nos sale bien y así ya está bien, en realitat estan també a vegades imposant el no ordre, no? Llavors, bueno, és com dèiem, l'equilibri entre, no? Si estem en un extrem, tampoc podem pretendre canviar de la nit al matí, però sí que anar introduint coses i buscant de quina manera els nostres grups, ah, doncs això sí que es veu bé, i potser al contrari ens sorprenem, que la gent diu, home, ja era hora, que bé, no? Que bé! I bueno, ja per acabar això del canvi gradual. I doncs, també us he posat aquesta frase de que les bones reunions són l'origen de la cohesió, la claredat i la comunicació i tenen un impacte fonamental en l'èxit d'una organització. Quan sortim, que també hem tingut experiències d'una reunió que ha anat superbé, que hem tractat tots els temes i que hem pres una decisió, sortim amb energia, sortim amb les piles recarregades, no? Doncs aquest ha de ser com el nostre focus, no? O sigui, cap allà i d'anar de mica en mica i sabent que hi haurà resistències i que tot això és normal. Vale. I ara ja per acabar, doncs, us havia preparat aquests fulls, que n'hi ha 6, vale? N'he posat un aquí, 3 allà en aquelles taules i em queda aquest i aquest, que són 6 motius, o sigui, 6 errors freqüents que es donen a les reunions. No, no, ara no us els llegiré, però la idea és que ens aixequem, passegem, no, bueno, espera, que ho explico i ja després. Passegem per les taules, mirem quins són aquests errors típics i ens quedem en aquell que diguem, mira, doncs aquest m'ha passat últimament i doncs em vaig emprenyar, o aquest no m'ha agradat. Així es faran 6 grups, vale? I tindrem 5 minutets per parlar de possibles idees o propostes per canviar aquest error. Vale? S'ha entès? Una pregunta? Vale, com ho entenc?